Segons la normativa de la LOEM, el document oficial del Consell Orientador s'ha de presentar obligatòriament a quart d'ESO. Aquest document el podeu omplir des de Administració, Documentació, Dades per a la documentació, Camps de curs. Si ho feu com a cap d'estudis, hi haureu de triar la classe. També podeu omplir-lo des de l'escriptura de l'acta de l'avaluació final ordinària o extraordinària. Els tutors podeu omplir-lo des de matèries, dades per a la documentació, camps de curs. I finalment, com a secretaria acadèmica, ho podeu fer des de Administració, Gestió d'usuaris, Alumne, un curs, Consell Orientador. Els tutors de primer, segon i tercer d'ESO podeu escriure comentaris del Consell Orientador que es registraran a l'acte final. Ho podeu fer durant l'escriptura de l'acte de l'avaluació final. No obstant, si el vostre centre ho decideix i el vostre inspector hi està d'acord, podreu generar el mateix document que per als alumnes de quart i el podreu editar, ja que ClickEdu us l'ofereix en format Word.